No tenemos micro. Bueno, buenas tardes a todos, muchas gracias por venir. No tenemos micro, pero espero que se nos oiga, he pedido que baje un poco la música, así que si no se oye, nos lo decís y intentaremos gritar un poco más. Me presento para los que no me conozcan, me llamo Fran, represento la editorial Modernidad Líquida, que tiene publicado el poema de Rafael, y solamente voy a dar una pincelada sobre qué es la actividad de la editorial para darle paso a que él y que nos lea un poco sobre el libro, nos cuente cómo ha sido la estructura de este poema. Modernidad Líquida es una editorial de Castellón que ha nacido para intentar ayudar a la gente que quiere publicar por primera vez, aunque él tiene ya mucha obra publicada, pero en general estamos viendo que hay gente que intenta publicar y necesita una editorial que sea un poco receptiva y que sea activa en ese primer proyecto, que es un poco difícil de leer cuando eres una persona desconocida. Tenemos 5 años de vida, hemos publicado ya unos 35 libros, incluyen novela, mucha poesía, nos llegan muchos proyectos de poesía y también libros de relatos. Intentamos aplicar todo nuestro esfuerzo en lo que el autor quiere conseguir, o sea, lo adaptamos a la medida de lo que cada uno quiere. Si quiere un proyecto más pequeño, si quiere un proyecto más enfocado en redes, si quiere una cosa más íntima, lo adaptamos a la medida de cada perfil. Y con esa idiosincrasia seguimos trabajando y intentaremos seguir siempre así, porque no queremos cambiar un poco la filosofía de la empresa para lo que nació. Con Rafael tuvimos un encuentro así un poco fortuito en lo que se está haciendo el libro de Rafael. Nos conocimos y a raíz de esa presentación surgió la posibilidad de colaborar y la verdad es que estamos encantados con este poemario que tiene mucha sustancia, mucho pozo. Para los que son amantes de la poesía, más Andalucía, ¿no? Yo creo que vais a disfrutar. Me gustaría también pediros que una vez lo hayáis leído, en la medida de lo posible, habléis de él, lo recomendéis, lo regaléis y nos ayudéis un poco a la promoción, que es la parte que siempre cuesta más para una editorial pequeña. Y espero que os guste y que disfrutéis la lectura este verano. Así que le doy paso a él, que nos cuente un poco todo lo que quiera y nos haga preguntas. Podéis intervenir cuando queráis, interrumpirnos. Hacemos así un poco dinámica. Muchas gracias. Bueno, com ha dit Fran, s'ha publicat el poemari perquè van coincidir en la presentació de l'Avís estrany de Pasqual Mas i vam conèixer, vaig enviar els poemes, li van agradar i ha sortit la possibilitat de l'edició del llibre. Com vaig escriure així per enviar-lo a Fran, Transferències planteja una poesia difícil d'encaixar, amb voluntat perifèrica, allunyada de consignes i filiacions, que gravita sobre la metafísica, la mística, la quotidianitat i la mateixa poesia. Crec que és una bona forma de descriure el poemari. I bueno, vaig a parlar un poc. El poemari està estructurat en cinc parts. La primera, que es titula 12 poemes perifèrics, tracta sobre, d'alguna forma, la marginalitat cultural. Allò que avui en dia no està de moda, no interessa, no té massa presència en el centre cultural o en les tendències que més o menys es duen. Així, per exemple, parlem de dones, una cultura totalment patriarcal i masclista, jo parlo de dones, parlo també de poesia, enfront als discursos dominants com el publicitari, el discurs polític o el discurs econòmic o el discurs mediàtic que plantegen una total banalitat social. Jo proposo la poesia, el llibre proposa la poesia, o la solidaritat de les persones, la unitat de totes les coses, front a l'angoixa, més o menys, o l'angúnia o la tristor que ens reporta la separativitat. La gent està aïllada en una capsa i això dona la sensació d'angúnia. Però d'esta primera part he triat, vaig a llegir-vos el poema que es titula Dones. Aquest poema va així, el vaig escriure en 2018
el dia antes de la vaga feminista arreu del món. I estava a classe i vaig pensar, bueno, i què passaria si les alumnes no n'hi hagueren alumnes en classe, que serien tots xics. I això em va inspirar el poema. Dones. Sense dones, el cel es torna plom i la tristesa arrela en el cau avisant i conspicu, en l'aiguamoll neguitós i confús, de l'abisme profund que deixa el silenci deliberat d'àmfores i sirens. El mar es fractura en dos ribes. Enmig, un remolí de mans recerca les gorges del desig, d'hermis que encercla la petjada d'una ficció. Sense dones s'amaga el sol entre engranatges i recatges, i l'angoixa s'instal·la en el tercer plec intercostal. Inexistència sense relleu d'un món d'homes sols. Les aus migratòries posen ovaris en els nius del desert, perquè sense dones tot s'atura. Sense dones el vent es torna insuportable, de tan hermètic com bufar. Estatisme que rigidesa, traïció de l'engany, quan al carrer està buit de dones. Miratges sense plomes ni dunes sensibles, perquè sense dones la pluja no plou. La segona part del poema es titula 12 poemes d'anar pel carrer i tracten sobre la col·lectivitat. Aquesta part té més que veure amb la poesia d'allà humà. La rialla, l'existència, el temps, la plaça, el carrer, les connexions, i alguns d'aquests poemes van sortir d'un grup de poetes que publicàvem en una publicació on es plantejava una temàtica i hi havia que, això sap Lluís Alladó, hi havia que escriure un poema i bueno, pues vaig fer alguns poemes i altres els he afegit. Aquest poema es titula Riure sense més. Riguem una altra volta, una altra i una més, sense res, i respirem, i res més, sense desig que encadene ni renúncia que traïsca, i així, res més. Existim a llum plena, sense espera ni rellotge que subjecte els instants de la rialla. Riguem i prou, altra volta i una més, sense tisores ni astrolabis, ni nivell de flotació, ni arena d'hospital. Riguem sense bastiment i el vent escamparà el somriure dels peixos que somien amb pianos i orificis, sense vitre ni crepuscle que els mantingui units. Riguem sense partitura, al pulmó ple, amb devoció sincera, front al vendaval. Riguem sota el sol, a llum plena, sense cendra ni arsenal. Riguem i prou, sense més. La tercera part del poemari es titula 12 formes de morir que són solament una. Aquesta part trata sobretot de la mort quotidiana, la mort instal·lada en plena quotidianitat. De fet, no morim al final de la vida, no morim de cop, sinó que morim tots els dies una mica. Des de que naixem anem morint en cada inspiració. Al respirar es dona vida, però també anem morint un instant. Cada instant viscut és un instant que em mor. I vaig pensar, d'alguna forma, seguint aquesta filosofia de la mort, que si és així, no morim una vegada només, hem mort moltes voltes. De fet, jo pensé, cada volta que dormim estem morint, a la migdiada o a la nit. Si ens agarra una lipotímia, morim una mica. Si ens anestesien per una intervenció quirúrgica, també mor. I aquesta idea de la mort, aquest sentiment, el va reflectir en aquest poema que es titula Retrospectiva de tristesa. És una mica autobiogràfic, però no massa. Sempre apareix aquí en el poema que a casa resava el rosari i jo no recordo a casa mai haver escoltat resar el rosari. Sí que recordo, per exemple,
Llegiu a la platja de Moncofa que no tots els carrers estaven asfaltats, no tots tenien llum elèctrica, inclús els que tenien en pedres trencaven les bombetes i coses així. També els nens d'aquella època veien com es faltaven els carrers o les avingudes, ficaven la graveta pel costat i anant en bicicleta s'esclavava als genolls i tot això, que queda reflectit en el poema. Es titula Retrospectiva de tristesa. L'última volta que em vaig morir, no tots els carrers tenien llum elèctrica, ni voreres de pedra seca, i els barrancs creuaven pobles i ciutats. S'omplien les places de mascles a les 7 de la tarda, mentre a casa es resava el rosari en la foscor més silent. L'última volta que em vaig morir. L'última volta que em vaig morir, l'estiu no tenia sabates i quan plovia sortia de la terra una aroma vegetal. El sol, com una hòstia vermella, no cremava la dermis nua dels infants que, com el temps, jugaven a la platja o a la mar circumstancial. Entre els reflex tenebrós del cel de setembre, l'angúnia s'escampava com el gram. L'última volta que em vaig morir. L'última volta que em vaig morir, el fred de l'hivern s'instal·lava com una ferida de vidre a les orelles, i els llençols sempre estaven humits, com la molsa del sol. El temps tenia una tristor negra de telèfon desconjuntat, i el termòmetre era un veritable formiguer. L'última volta que em vaig morir. L'última volta que em vaig morir, l'angoixa va arrelar dintre dels ossos, més enllà dels prats amb ribassos d'oliveres i ametllers, i la mort es va fer amiga per fer-me companyia, a l'ombra freda de les nits sense lluna ni astrogalma. Els meus llavis trists es dibuixaven perfectament en els rostres d'aquells que encara no havien nascut, l'última volta que em vaig morir. Evidentment, el poema s'emmarca dins de la filosofia antiga del quotidianisme, de Sèneca, els hedonistes i tot això que ens arriba fins avui. Un altre poema que vaig llegir-nos forma part de la part que es titula 12 compromisos d'anar per casa. I aquests 12 compromisos d'anar per casa no són ni més ni menys que compromisos de la poesia. Quins 12 compromisos deu tindre la poesia per a que sigui substancial. D'alguna forma, aquesta poesia és metapoètica, és a dir, la metapoesia es dona quan la poesia parla sobre ell, el poema és el referent de la poesia, i la poesia té una mirada interna que fa que el poema sigui una reflexió sobre la mateixa poesia. Els compromisos que per a mi deu tindre la poesia, inevitablement, per exemple, la poesia té que tenir un compromís principal amb el llenguatge, amb l'ètica, amb el misteri de l'existència, la quotidianitat, les altres persones. A partir d'ahir ja la poesia serà o no. Com dia André Breton en el manifest del 26, no sé quantos serà o no. Bé, doncs llisc el poema que es titula Dintre. A més, abans de llegir el poema, també volia dir que la poesia és una forma d'autoconeixement. És una forma, diríem, més íntima, més humana de conèixer l'existència. Un mètode de coneixement de la realitat. La poesia, fi al cap, a mi, em revela tal com soc. M'explica i em descobreix coses que no sé. Per això, a voltes, quan me fico a escriure, no sé el que vull dir, i llegint el poema, no sé d'on ha sortit això. No sé, per moltes voltes, quan me fico a escriure, el que més me costa és començar, el primer vers. Després tire i ja veig més o menys, perquè el que faig és, jo convoco les paraules.
i elles, des del silenci, a poc, quasi a botets, me fan cas i apareixen i parlen de coses que normalment no posen interès en escoltar, o en el silenci les pròpies paraules acudixen com una meditació i van creant el poema quasi elles a soles com si jo no escriguera, És a dir, la poesia, les paraules escriuen el poema i d'alguna forma el que fan és escriuen en mi. No sé si m'explique, però si n'hi ha diversos poetes i suposo que ho entendran. Esta Lluïsa Aiena, per què diu que sí? Expliqueu, si voleu. Sí, perquè moltes voltes passa això, i a més a mi em passa que després intentes repetir els versos del poema i dius, ja no els puc repetir. O sigui, ha vingut, els he copiat i després primer pots llegir-los un munt de voltes, però no te'ls saps. El dia que vingueren, doncs vingueren. No, i ho diuen molts poetes també que escriuen al dictat, i jo crec que sí que passa en unes persones més que en altres, però sí que La meva experiència és molt semblant, és el de la inspiració, com dirien els francesos, que era el mèdium. Simbolistes, ben bo, no? Por el mèdium no escrivia que no eren ells, després era l'alquímia del verb. Que no era algo intern, que per ells era algo esotèric, inclús. Sí. Que després en els anys han anat evolucionant. Ahora raras, no sé d'on ve la inspiració, però tenen molt propera la de la generació beat, que prové de lo que és la herència de l'absenta, que eren les drogues, la psicodelia, la música... Va ser el primer Baudelaire no, el primer poeta psicodèlic era Coleridge. El Baudelaire també va escriure sobre psicodelia de los paraísos artificiales i Rimbaud, està Pasqual Mas, que també... Sí, que també pot aportar millor que Hi ha una també en literatura catalana, Maragall, l'abuelo de Pasqual, com Joan Maragall, de la teoria de l'am poètic, el que més consta és el primer vers. Una volta ja la poesia és l'am, d'alguna forma d'atraure el misteri de l'existència. Quan està el primer vers, tires i ja t'eix tot el poema. Bueno, a mi me passa així. També el difícil és el darrer, Bueno, eso no voy a pensar de mal. Es que como hablo mallorquín, que a veces es el último poema, el último verso es más difícil. El primer. Encara un poema versos de 5 páginas. Bueno, aquest poema es titula Dintre, va sobre la poesia. Viure dintre del poema. Diu així: on viure millor que en un poema. Amb ell em compromet a mort i em bat en lluita. Desafio els meus límits front al vendaval rocós, en ultramar. El litoral del poema són les onades de les venes, camí de retorn, epicentre de l'instant que respira sense pensar. On dormir més profundament, sense desvel ni esdeveniment, que empresolat pels secrets dels seus versos, per la maror enfosquida dels seus estels sense òrbita. L'orografia del poema és laberint davant dels meus ulls i pregnància dosada al meu relleu interior. Res m'agrada més que prendre una cervesa amb el meu poema al capvespre, els dissabtes, els diumenges i les festes de guardar al calaix dels poemes. L'últim vers, que trenca, juga de llenguatge i normalment sempre, suposa, no sé si altres poetes, però a mi, quan escric un poemari, necessita un temps de calaix. El calaix dels poemes, i madura, després revises, i no sé què més volia dir d'això, però se m'ha anat la pinza i com... Sí, la veritat és que jo sé més escriure que recitar. Suposo que vos haureu donat compte. Hi ha hagut unes habilitats. Les meves són l'escriptura,
llegir el poema, a voltes, si és massa teatral el poeta, em molesta. Si és massa casual, i passa com a mi que la caguem. Como yo te diría, algo que dijo creo Nuria Esper, que es que nadie mejor que quien ha escrito el poema puede recitarlo. Bueno, ¿qué quieres que te diga? Eso dijo ella de Alberti. Luisa lo recita muy bien. Sabe que los míos, que no tienen comas ni puntos ni nada. Yo soy un poco teatrera. No. Aunque el poema, la lírica de liris, de expresar sentimientos, sensaciones, la palabra, es una arte sonora, pero a mí me gusta, yo soy más de la poesía visual, de la poesía escrita y de, no sé, cada poeta tiene hay poetas sonoros y hay otros poetas que son más de imagen, como los surrealistas o los futuristas. Yo en ese aspecto soy más vanguardista, más visual. Y eso creo que se nota. Me importa más escribir que luego pronunciar lo escrito. Y ahora porque estoy hablando en castellano. Porque es bilingüe, porque el llibre es bilingüe. ¿Están bilingües? ¿Tú te vienes a la Conde? Sí, porque... Y la última... si voleu dir alguna cosa, estem oberts a participacions. Sí, una pregunta. Dime. Parlava de les muses. A veure, la inspiració de les muses no pots dir que funciones molt el primer vers i tot seguit, però després no hi ha un treball de correcció, de rectificació... Sí, però jo... se queda prou... Quan me poso. No diré massa voltes, no sé, quan estic escrivint, m'apareix, se me va tot d'una. I després la inspiració també... Aquí era Picasso diria que li pide sempre no el taller. Jo crec, en el meu cas sí, jo si no estic inspirat no funciona. I la inspiració la trobo quan tinc el primer vers, després ja me va tot d'una. Sí, a voltes llis, canvie alguna paraula, però no hi ha massa d'escriptura, me surten de un tirón, de una tacada, me dicen, puc canviar alguna paraula que repetís, alguna que no m'agrada, a voltes sempre utilitzem paraules semblants, intento canviar, però bueno. Però quan tens una inspiració d'un poema és perquè tu en aquests moments ho estàs sentint en el teu cor i a vegades pot ser que escrigues un soneto o a millor fas un poema molt més llarg. Bé, jo no sé com voles contra els sonets, jo no fem mai un sonet normal. Els pocs sonets que he fet són reversibles, que es poden dir de la base i de baix a baix. Oye, es que yo lo voy a hacer de dos maneras. Entonces, sí, siempre yo creo que viste el libro de esta compañera, ves que es muy textual, que es muy llarg y que no hi ha figures que me digan a mí pues ahora vaig a hacer un soneto, vaig a hacer una sonante, una consonante, o no sé, tu pareix que la teua impressió és vaig a escriure i dius, vale, punt, y esa no es la mejor forma de escribir poesía. Es que yo tengo traca també, ¿entiendes?
Pero en tu lo que yo he visto es que es tot massa traca-traca, que no fas uns poemes específics per a X persones o gent que tu t'agrada i volies dir, doncs vaig a fer-li un sonet. Jo sonets no faig. Jo sonets no faig, jo soc un poeta més d'avantguarda. Si faig algun sonet el faig estrany, el faig rar, el faig reversible, que es pot dir de dalt a baix o de baix a dalt. Però si mires els meus poemes, si n'hi ha el ritme i la rima, no se repeteix només al final de vers, sinó que està dintre, és interna. Les paraules repetim els mateixos sons, però no té per què estar al final del vers, està mesclat per mig. Molta gent m'ha dit, perquè jo sempre he dit que els meus poemes són tan visuals que no tenen ritme, i molta gent m'han dit que no, que sí que tenen ritme, el que passa que és un ritme que està en l'interior. Que cada un escriu en la seva sensibilitat. Jo, per exemple, en un moment donat estic en un bar, me veo una inspiració, demano una servilleta i un bolígrafo i comença a fer la meva poesia. Després la revisé, perquè clar, perquè jo estic en el bar i tal, i de vegades pots equivocar-te en alguna paraula, o que no faig una rima, o no sé. Sempre le repasso. Però primer és una inspiració. Sí, no, jo normalment, si estic escrivint un poemari, potser durant la tarda, si me fica de 5 fins a les 8, potser escric 2 poemes. Però escric 2 poemes en la vesprada ja és. Però ja es deixa acabats i després ja és una cosa més, el que he de corregir ja, si m'agrada com queda. Si m'agrada, pues és dissensual. Això te dignifica en el sentit que tu eres autor. Jo, per exemple, és per sensibilitat. Com? Tu eres per autor. Quan escrius un poema, jo els escric per sensibilitat. Que no veig la diferència. No, però ell també ha dit que escriu quan li ve la inspiració. Ella diu inspiració. Però cal dir que se fique i potser fa 2 poemes. Si una lògica paradoxal, con 2 més 2 no solen ser 4. El llenguatge poètic té aquesta base emocional i racional, i també fa que el llenguatge poètic siga més íntim i més humà. Ja he parlat abans sobre la convocatòria de les paraules, convoquen les paraules, se venen, surten del silenci, i són elles més o menys les que diuen, les que apareixen a l'ordenador mentre jo vaig teclejant. A voltes escric a mà, però últimament em fico davant de l'ordenador i va sortir el poema. Aquest poema, que té una mica un to profètic, i resulta que la guerra d'Ucraïna i el genocidi de Palestina me l'han invalidat. És un poema que parla de la pau, sobretot és un poema escrit per a temps de pau, i aquests temps revolts ja han llevat el significat del poema, però bueno, el poema sí que significa, perquè el que jo parlo és de violència existencial, o de pau existencial. Es diu ficcions prefixades, i diu així: no hi ha salvació per als infants que transiten. Cap terratrèmol no fracturarà la seva consistència d'espuri. Cap orifici no s'engodirà eternament, ni cap cavitat no s'acollirà per sempre entre brases i oficis. No hi ha salvació possible, perquè la salvació és mentida tatuada sobre el rostre, perquè ningú no és culpable del vent particular que respira.
de la zoologia inquieta que habita. No hi ha ciutat enemiga, ni fons marí que ens tenari. Ciutadans de la llum, tota la terra és promesa. Cap exili no és possible, ni cap salvació no realitat. No som presoners dels núvols, ni de les muntanyes, ni del vent, ni tampoc som de la tenebra incerta. Al davant tenim el nítid horitzó de la possibilitat. No hi ha cap motiu per fugir a correcuita, ni cap àngel redentor que ens empare, ni cap incendi terrible que ens amenaça. Ara expliquem Lleuas de Gaza que no hi ha cap incendi terrible que ens amenaça o que no hi ha cap motiu per fugir a correcuita. Però és un desig molt bo. És un desig molt bo, un desig per al món, que es valid també en aquests moments. Ojalà. Que si les muses que te parlen ara li parlen a esta gent, tu connecta't amb les muses i que això ho porten als altres, els que estan per antics per ahí. Bueno, les muses també és una entelèquia, és una projecció antiga, però els grecs i ja per acabar, per acabar de llegir, si no puc fer un comentari, havia pensat en aquest poema que es titula Basaments i que d'alguna forma... Com has dit que se titula? Basaments. Basaments? I que expressa la connexió de l'ésser amb la realitat, una realitat planetària. D'alguna forma, la idea, si és que hi ha alguna idea a transmetre, és que no vivim aïllats en una illa, sinó que vivim enmig de l'oceà. Es diu així, Basaments. Les arrels dels teus peus arriben més enllà del centre de la terra, ombra avall, ramificant-se en el tarquim humit de galeries de formiga i pedra. Les arrels dels teus cabells arriben més enllà de l'òrbita del Sol, salt amunt, ramificant-se en la tenebra etèria del polsim d'aeròlits i astres. A la deriva, sense cercle precís ni el·lipse fixat. Les arrels dels teus ulls arriben més enllà de la calima del desert, cap a fora, ramificant-se en la catifa esponjosa del gram, a totes hores. Les arrels del teu ventre arriben més enllà del cor de les fulles, rizoma endins, ramificant-se sota la pell terrosa dels altres arbres, com tu. A la deriva, sense ruixola determinada ni astrolabi permanent. Les arrels de les teues mans arriben més enllà de l'espatlla de la mar, aigua endins, ramificant-se en la boirina del litoral blau, que s'emmiralla en el líquid. Les arrels del teu plexe arriben més enllà del vent del capvespre, amb els instants, ramificant-se amb núvols i gavines que tracen circuits sobre la platja solitària. A la deriva, sense onada de marbre ni llavi de sang. Moltes gràcies per haver escoltat la meva caòtica exposició. Caòtica no, t'han d'escoltar supercallaets. No, caòtica dic per mi, per l'expressió. Me permitís, voy a hacer un par de preguntas y vosotros podéis intervenir y preguntarme. Si os habéis fijado, la portada realmente es un mural que está pintado por él, porque también es pintor. Entonces, mi pregunta es, cuando te enfrentas a ese punto de partida en la creatividad, sea para la poesía o sea para la pintura, ¿partes del mismo germen o no tiene nada que ver? Ah, no, para mí sí, la poesía y la pintura es lo mismo. En un lenguaje utilizas colores y líneas y en el otro utilizas palabras. La pintura también creo que es parecido a la poesía. No sé, igual la pintura es pincelada, estás en el silencio del taller y pincelada con los colores van creando
vas creando más o menos. A mí tampoco me gusta detallar mucho lo que es el cuadro. Hago el esbozo con 4 líneas y luego voy rellenando los colores. A veces no me gusta, le pongo otro, más o menos como las palabras de un poema, cambio una por otra, y más o menos expresa, mis cuadros y mis poemas expresan cosas parecidas. De hecho, el último poemario, que fue una exposición que hicimos en Los Palau, donde presentamos el libro Festival en Castellano. Sí, ¿verdad? Pues el Ayuntamiento editó un catálogo, va a editar un catálogo, cada quadre tenía el seu poema al costat. En diferents llenguatges per expressar el mateix, la mateixa realitat.